La Teresa es una persona muy alegre, muy amable y muy activa. Esto de ser activo es una cosa que tenemos en común y me ha gustado mucho. Primer, el Marc és un nano molt valent i coratjós. Ell és resilient per tot. I crec que no ha de tenir cap problema, sempre li dic. El projecte de mentoria social és un projecte que té per objectiu l'acompanyament de joves tutelats o extutelats que estan en un moment d'emancipar-se. Aquest projecte els permet aquest acompanyament a l'hora de tenir accés a més i millors oportunitats. És un projecte que duem a terme, diguem, a 3 bandes, perquè és òmnium cultural, punt de referència i pròpiament els joves amb els que treballem. Tener un referente para mí es como tener a una persona que te puede aportar soluciones, que te puede acompañar en tu trayecto y amistad también, contar con alguien. És establir una relació amb un jove que consisteix en caminar al seu costat i estàs allà. Acompanyar significa ser-hi al costat d'algú, poder estar sense judici, no? Sense una expectativa, sinó simplement anar caminant junts o juntes. He aprendido más sobre la cultura y la lengua catalana que siempre hemos estado ahí practicando un poco y también un poco de cocina, que hemos estado cocinando algo. A través de projectes com la mentoria social aconseguim que entre uns i altres compartim quin és aquest futur que ens imaginem pel nostre país. Yo creo que el momento que estamos viviendo ahora siempre lo recordaré porque es la primera vez que grabamos algo juntos y creo que es un momento que voy a recordar para siempre. Valent. Acompañado. Amistat. Es que voy con ganas de seguir, la verdad.